Tots tenim des de naixença un trosset de terra al món que ens engrava en la memòria i arrela dins nostre cor. Allà ens ha gronxat la mare, sent petits amb el bressol, adormint-nos i abraçant-nos, despertant-nos a petons. Allà hem après a créixer, a assajar els primers mots, desplegant el nostre pensar i la llum de la raó. Allà amb nostres alegries hem barrejat nostres plors i amb els primers parenostres, nostres primeres cançons. Allà hem sentit els efectes que han alçat el nostre cor, el temple i la fe sagrada i un paradís per l'amor. I pujant i fent-nos homes, hem honrat el nostre nom amb el treball i la ciència, amb la virtut i l'honor.